Hola, em dic Osas, tinc 14 anys i soc de Nigèria i vaig néixer a Nigèria el 19 de març en 1995. Ara us explicaré coses sobre el meu país. La capital de Nigèria es diu Abuja i jo soc d'un poble, o millor dic, una ciutat, perquè és molt gran, que es diu Benin City. Nigèria és un país situat a l'oest d'Àfrica. El nom de Nigèria va aparèixer en la primera vegada en forma impresa en un diari a l'any 1897. Aquest és un mapa de totes les ciutats que hi ha a Nigèria. Aquest és la bandera i l'escut del meu país. El color de la meva bandera és verd, blanc i verd. De veritat, m'agrada aquest color de la meva bandera. I l'escut del meu país significa la unitat i la fe, que s'escriu així, Unity and Faith. L'idioma oficial és l'anglès, però també parlem altres llengües com l'edo. I tota ciutat que té el seu idioma, com jo parlo anglès, i un idioma que és oficial en el meu país. El capital de Nigèria és Abuja, i Lagos va ser el capital fins a l'any 1991. La ciutat més gran és Lagos. Govern de la República Federal presidencialista. El president interí es diu Goodluck Jonathan. Vicepresident es diu Goodluck Jonathan. És el mateix home. El president del Senat es diu David Mark. El portaveu de Parlament es diu Dimeji Bankole. Política de Nigèria és una república federal integrada per 36 estats des de la Constitució de maig de 1999. El cap d'estat i de govern és el president de Nigèria, actualment Umaru Yar'Adua. Aquest és el bitllet de Nigèria, però abans hi havia monedes. Cada bitllet, la del meu país, té imatges de persones més importants. Aquest és l'equip de futbol de Nigèria. Aquest és el meu actor favorit i l'actor es diu Jim Carrey. Aquesta és la meva actriu favorita, que es diu Tonto Dike. Aquesta imatge indica el president de Nigèria, que es diu Umaru Yar'Adua. Això és el més important del meu país.